sumar. Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres, el nou partit del socialisme català sobiranista. Reclamem el vot d'aquells que pensen que la justícia social és important. Tenim una moneda, l'euro, en què en una banda hi defensem la llibertat i en l'altra hi defensem la justícia social. Perquè la llibertat sense justícia social és llibertat per uns quants, pels que ja se'n surten solets. I justícia social sense llibertat és una justícia social domesticada, controlada, espantada. Tenim una data, 27 de setembre, que votarem i decidirem. Tindrem un mandat democràtic a favor de la independència. Això ja ho tenim programat, 27 de setembre. I abans hi ha el 24 de maig. Home, doncs mirem-nos el 24 de maig, ja que ho hem ordenat d'aquesta manera, mirem-nos el 24 de maig com la gran oportunitat per també votar en clau d'independència, per assegurar, per garantir que els nostres equips de govern al capdavant d'un ajuntament sabran perfectament que hauran d'assumir les dificultats, els reptes, les complexitats, les il·lusions i les oportunitats d'un procés constituent. Estem preparats per governar i governarem molt bé. La ciutat millorarà perquè entre tots la farem inclusiva, cohesionada. Tothom hi podrà portar a terme el seu projecte vital i ningú no en quedarà exclòs. I us apel·lo a vosaltres, apel·lo a la majoria de gironins i de gironines que voleu que la ciutat sigui punta de llança en el nou procés per la independència. Nosaltres som la garantia que el procés avançarà amb força.